Som aquí, fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. Frontera. Per ara funciona. Tornaré a provar aquesta part. Va! Què vol dir, això? No pot ser, home. Per què sempre passa en aquest moment, Aelita? Has desactivat els mòduls sinusoidals externs tal com t'he dit? Esclar, i fins i tot he desfragmentat la matriu interna. Però si ja ho he fet jo. És normal que el sistema s'espatlli si li introduïm les ordres per duplicat. Si no anem una mica més a l'hora no ens en sortirem mai, mai! Perdona. No, ho sento molt, Aelita, perdona'm tu a mi. No m'hauria d'haver posat així. És igual. I val més que ho deixem per avui. Fins demà. No, espera, Aelita! Bona nit. No! Bon dia. Veig que no sóc l'única que hauria dormit una mica encara. Què vau fer ahir? Estudiar? No ben bé, jugar al Tètrix Aniquilador fins a les 3. M'ho hauria d'haver imaginat. I vas guanyar, oi? Sí, que m'ho has sabut. I tu què tal, Jeremy? Jo no he pogut ni aclocar l'ull. Tinc moltes preocupacions. Ah, sí? Buscant la manera de materialitzar la Elita, potser? No, no és això. Però, de fet, hi té a veure. Me'n vaig. No hi ha com una classe de mates per despertar-se. Tornaré a començar perquè és una mica complicat. Vull que tots us fixeu en aquesta equació. Ei, Jeremy, Si hi ha algú que no entén què t'ha passat amb la Elita? Perquè si Mira, no se sap fer que d'aquesta ahir manera, ens després vam no se barallar sap fer una mica. d'altres maneres Sí? més I per què? complicades. El primer que hem Per de fer res, és deixar va ser culpa incògnita meva. en l'ús La vaig de renyar i igualtat. crec que es va enfadar. Recordeu que per fer Ulrich, s'ha de canviar el hi he sistema d'anar. d'element que porta la incògnita cada Hola. vegada que es canvia No, home, no. Suposo A Lyoko. que fins aquí tothom ho ha entès. Ulrich, repeteix el que he dit. Ot, vinga, ajuda'l. Què? De cap manera. No serà gaire estona, només una hora. I puc anar a l'hora de dinar. El temps no és el problema, Jeremy. El problema és que tu ets l'únic que sap fer anar al superordinador. Però si te n'ensenyen una mica és molt fàcil. Puc crear un programa de transferència simplificat i explicar-te com funciona. Jo no hi estic d'acord. Ho sento, Jeremy. Yumi, escolta, vaig discutir amb la Elita i li vull demanar perdó en persona. I si el Xan ataca mentre no hi ets? El farem tornar de seguida i anirem nosaltres a Lyoko. Últimament el Xan està molt pacífic. Mira, jo ja he calculat la massa virtual variable. Tu no ho hauràs de fer. Com que no hauré de lluitar, he fet servir les opcions per defecte per la transferència de memòria exponencial i la codificació fractal pels blocs és molt fàcil. I què més? Deu ser fàcil per tu. Tu estàs molt acostumat a fer-ho tot sovint. Esclar, què et penses, que faig la migdiada mentre sou a Lyoko? De totes maneres estarem en contacte i si tens algun dubte, consulta les meves notes. Ja té l'escàner a punt, senyor. Va, sigues valent, Jeremy. Bon viatge! Començo la transferència. Ara.
Escanejar la cadena de dades. La Yumi ha comès un error de captura de dades que ha bloquejat el sistema. La memòria utilitzada per les transferències s'ha desactivat al pitjor moment. Doncs, on és ara? L'estàveu transferint a l'Ioko i no ha tornat amb vosaltres, per tant... Ara deu estar entre els dos mons. Però no patiu, està bé. Aelita, has de recuperar la memòria. Que estàs en contacte amb en Jeremy? Sí, més ben dit, jo penso el que ell pensa. És com si fos dins la meva ment. I el podem fer tornar? Sí. En Jeremy diu que hem de recuperar memòria a les 4 torres de pas i desviar-la cap als 3 escàners per acabar la transferència. Però necessitarem temps. Podria ser pitjor. Quant temps? Mira, el temps que calgui per anar a les 4 regions, fer els canvis necessaris i reiniciar el sistema. Segons en Jeremy, n'hi ha per tota la tarda. No podem perdre temps. Jo me'n vaig. Gràcies, Aelita. Escolta, Yumi, no és culpa teva. En Jeremy és l'únic que sap fer anar l'ordinador de veritat. Sí, ja ho sé, però el que passa és que mentre en Jeremy sigui als llims, no podrem anar a l'Ioko. I si el Shanna ataca... Tranquil·la, Yumi, la Elita farà tornar en Jeremy de seguida, n'estic segur. El Shanna no tindrà temps d'atacar. Val més que torneu al col·legi. Si faltem tots ho trobaran sospitós. Jo em quedaré aquí, per si de cas. Hervé? Present. Valerí? Sí. Jeremy? I en Jeremy? És a la infermeria per un problema de bloqueig. No m'estranya, amb aquell dinar que ens han donat avui. I ara anem per feina. es pot saber quina em Suposo porteu que de tothom cap? ha vingut preparat per l'experiment que hem de fer. No n'has de fer Vull res. que poseu tot el Ui, material amb que us aquesta vaig demanar resposta sobre la segur que deu taula, ser alguna ara el cosa passaré a inconfessable. revisar. Ho has endevinat, Tal com sí. oficial, Doncs que mira, en no Jeremy us està fent material. investigacions No perquè els cucs l'experiment puguin i tenir posarem intel·ligència. aquesta activitat. Oh! Us ha quedat clar? I tant! I tu faràs de conillet d'Índies. Nois, calleu! Yumi, m'acosto a la segona torre. Molt bé, Aelita, ja hem recuperat memòria. En falten 2. Com va això, Yumi? A veure? Com ha anat? La Elita ja ha passat per la segona torre, en falten 2. Va tan bé que no m'ho crec. Me'n vaig cap al bosc. Ei, Yumi, hauries de descansar una mica. La Elita acabarà aviat. Per què no tornes al col·legi? Així et distrauràs. Nosaltres ens quedarem. Ara no tenim classe, és hora d'estudi. D'acord. Ja tornaré després. Aelita, he substituït la Yumi, em sents? Perfectament, Ulrich. Ja sóc gairebé a la tercera torre. En Jeremy està bé? Està nerviós, però sí, està bé. Oh, ja hi som. Ot, tenim un problema. Aelita, em fa l'efecte que no estàs sola aquí. Tens raó, Ulrich. És una llagasta. Vigila, Aelita, corre! S'acosten 3 monstres més, afanya't!
Ja en tenim 3. I ara què fem? Avisem la Yumi? No, deixem la Yumi en pau. Per ara no la necessitem. Durant els anys 50, la televisió i la ràdio s'havien convertit en els grans mitjans de difusió cultural. A més, el cinema també es trobava en un moment molt dinàmic. Als anys 90, els ordinadors van entrar a les cases i a finals del segle XX va aparèixer un nou mitjà de comunicació d'abast mundial gràcies al desenvolupament d'Internet. Sóc a la regió de les muntanyes. Només em falta una torre. Per què s'atura? Ulrich, sóc davant de la torre, però hi fan guàrdia 2 blocs. El Xana ja sap què passa. No hi pots entrar de cap manera? Ara no. I si no transfereixo la memòria de la torre, perdrem en Jeremy per sempre. Hi ha d'haver una manera, Elita. Ei! En Jeremy diu que potser podem recuperar la memòria d'un altre lloc. D'on? D'una altra torre? D'un altre ordinador? D'una altra torre és impossible. I en Jeremy està convençut que amb un ordinador extern no hi hauria prou potència per fer anar els 3 escàners. I amb un de sol? Només un escàner? Li preguntaré. Però per què només un? Per fer tornar en Jeremy i els necessitem tots 3. Pensa, Ot. Si un de nosaltres aconsegueix transferir-se a l'Ioko, la Elita podrà entrar a la torre. Ulrich, Què? Ot, tinc un problema. Cada vegada em costa més contactar amb en Jeremy. Em sembla que s'està començant a esborrar. Què? Què vols dir, Elita? Està desapareixent. L'ordinador es pensa que és un arxiu caducat. L'hem de fer tornar immediatament. Doncs només hi ha una solució. A veure, qui vol respondre? Ulrich, com va aquí? Què? Uns blocs no la deixen passar? L'ordinador d'en Jeremy? Sí, ara hi corro. Perdoni, puc anar a la infermeria? Ja el tinc. Bé, quan fas tant d'esport sempre convé exercitar una mica el cervell, oi? A veure si s'afanya la Yumi. Per què tardes tant? És que en Jim m'ha enxampat infraganti. Què? Escolta, ara no puc parlar. L'han enxampat. És el despatx del director. I té l'ordinador d'en Jeremy. I ara què? No podem fer absolutament res. Calla. Escolta, sí, aquest cop sí que m'has d'ajudar. Vaja, quina novetat! De veritat, sí, vine. Oh! T'explicaré què has de fer, sí, és molt important, ho entens? Què? Tu no saps què em demanes. Jo només faria una cosa així si em prometessis que seràs més afectuós amb mi. I quan dic més afectuós vull dir... ja ho saps. Ei, escolta, jo sortiré amb tu durant una setmana. Què et sembla? Què, només? Per ajudar la Yumi, al mínim són 2 mesos. Un mes i una propina. Quina mena de propina? No entenc res del que m'explica, senyoreta Ishiyama. És impossible que en Jeremy li hagi demanat el seu ordinador perquè avui no és al col·legi. Ho diu aquí. Sí que és al col·legi, senyor director. És a la infermeria. En canvi, aquí consta que la Yumi sí que ha estat absent durant una part del dia. I pel que fa a l'Ulrich i l'Ot... Prou, sisplau. En un matí vostè i els seus amics han acumulat un munt de raons per ser expulsats temporalment. Què pot dir en defensa seva? He de parlar amb tu. És molt important. Sí, no veus que tinc feina? Ja ho sé, pare, però és sobre la Yumi. I que no es repeteixi, és l'últim avís. M'hauràs d'explicar com ho has aconseguit. No tinc ganes de parlar-ne. Yumi, oi que no et sap greu que no ens vegem gaire durant un mes?
els altres! Resisteix, Elita! Escolta, Yumi, el que he fet és... vull dir... Ulrich, no ho vull saber. No és el que et penses, t'ho juro. Mira, si això és tot el que saps dir, val més no dir res. Ara tinc feina a connectar un ordinador. No m'atabalis, eh? Què, Ot? Com se'n surt la Elita? Força bé fins ara. Per sort, corre molt més que vosaltres. El problema és que està perdent el contacte amb en Jeremy. Me'n vaig als escàners. Ulrich! Què? Que fort que li hagis fet un petó a la Sissi. Si li dius a la Yumi et mato. I ara esperar que surti bé. Elita, l'Ulrich intentarà reunir-se amb tu. L'ordinador està connectat. Què he de fer ara? Has de configurar el port auxiliar per transferir la memòria. T'explicaré com es fa. Molt bé, Elita, ja està. He introduït totes les dades. Perfecte, ja pots transferir l'Ulrich ara. Transfereixo l'Ulrich. Corre, afanya't! Ulrich, Vinga, Yumi. Confio en tu. ara. Ai. No hi ha prou memòria. Em falta molt poca, però no n'hi ha prou. Només ens falten 10 bytes. Transfereixo l'Ulrich. De pressa! Escanejo l'Ulrich. Virtualització! Ulrich? Perdona el retard, Elita. Ei, Ot, com ho heu fet? En bona part és mèrit del Tetrix aniquilador, saps? Quan puguis farem una partida. Tranquil, Ot, que ja tinc prou feina i no estic per jocs. Vinga, ara depèn de tu. Fes tornar en Jeremy. Ja està, hem recuperat la memòria dels escàners. Jeremy. Jeremy, que em sents? Jeremy, desperta't. Jeremy. Aelita! Jeremy! Jeremy!
Ha sigut... Fantàstic! Això que volguessis anar a Lió ens ha costat un bon ensurt. Ei, ho sento, però me n'he d'anar. He quedat amb la Sissi. Sembles el seu esclau. Amb la propina que li has donat, avui t'hauria de deixar en pau. Propina? Què significa això, Ulrich? No res. Adéu, eh? Ei, vull una explicació! Ulrich! Sí, ja ens veurem. Tenia por que t'haguessis enfadat. Jo em pensava que t'havies enfadat tu, però he vist el que senties per mi quan has vingut a buscar-me. Jeremy, els que estan enamorats es barallen molt sovint. No, molt sovint no, però de tant en tant sí. Ah, sí? Doncs digueu a l'Ulrich i a la Yumi. Prefereixo no ficar-m'hi. Deixa'm parlar. No cal que m'expliquis res. Estic farta de mentides. No és cap mentida, no hi ha res entre la Sissi i jo. Segur. Adéu. Va, Yumi, deixa'm explicar-t'ho. Yumi, que em sents? Yumi!